Ai, hombre, mis amigos, mis colegas. Mira, ven el Nietzsche. Ven el Nietzsche, sí, venga. Yo no ho entenc. No entendré mai això. Sí, ahora no. Yo no me fío de tú. Ya por la semana que no vols res. Si no, ja dic que faci un poc i ja pagaré també. Estamos coreanos. Estamos coreanos. Ahora casi le ganan. Solo venía antes. Bueno, van super hortels vestits, perquè que mallot no m'agrada. Ja està, ja el tenim cap escoles. Ella i m'haurà d'adelantar els cabrons com madre. No els veig. No els veig. Ara aniran per el no. Com? José Ruca com? Francisco com? No ve ningú. Ara que és sense pitjor que tirar. Sí, aquestes ara faig com a oh, mamma mia! Vamos. Dansa, Sorgen, l'alemany és molt bo. Santa Magdalena, San Francisco, San Luis, San Pedro, Santa Ales. Alle Heilige kommen. I encara m'estem